El matí de diumenge va ser la gran presentació dels diferents equips del Vallbonense. Tots els jugadors del club eren presentats en un acte molt especial, tant per a ells com per al públic assistent, majoritàriament pares i familiars dels jugadors. Anem a presentar a tots els equips del Club Atlètic Vallbonense, anem per els querubins i acabant per el primer equip. Presentarem a tots els entrenadors, els jugadors, a tot el cos tècnic, diguem, i, en fi, donarem un xicot de reconeixement a les persones que ens patrocinen, als patrocinadors, igual que a l'Ajuntament. La primera part de la presentació va ser la desfilada de tots els equips de l'escola davant de les grades. Per allí passaren els 17 equips que formen els prop de 280 esportistes. Els primers en eixir a presentar-se van ser els més menuts, els querubins, jugadors de 5 i 6 anys, entrenats per Rubén Bisquert i Cristian de Luis. Les següents categories en aparèixer van ser els diferents equips de prebenjamí. L'equip A, entrenat per José Miguel Cortés, el prebenjamí B, amb Juanjo Herrero al capdavant d'un grup de 13 xiquets, i el prebenjamí C, amb el jugador del primer equip, Charles Mendy, com a entrenador. Tres equips més de categoria benjamí, equips de 8 jugadors amb edats de 8 a 9 anys. El benjamí A, baix la supervisió de Miguel Castillo, Edu Martínez com a formador del B, i el benjamí C, format per 13 futbolistes i entrenats per Vicente Martínez. Els següents en fer aparició els xiquets de 10 i 11 anys, els de categoria aleví. L'aleví A el dirigeix José Antonio Gutiérrez. Després l'aleví B, amb Alfonso Sapena com a responsable del grup, i l'aleví C, un equip de 14 xiquets amb Nacho Prieto com a entrenador. Amb els equips de categoria infantil, arribava el moment de donar la benvinguda als conjunts que competeixen en la modalitat de futbol 11. Els 15 jugadors de l'infantil A es feren la foto oficial dalt de l'escenari amb Quique Pitarch com a entrenador. I els infantils B amb David Corell. Amb 17 equips i tants jugadors no és fàcil marcar objectius concrets a principi de temporada, però enguany, per damunt de qualsevol altre, el club vol al conjunt cadet que entrena Ángel Cerverón a la primera regional cadet al final de temporada. L'objectiu primordial, el primordial del club, és pujar el cadet a primera. Ixe és l'objectiu primordial del club. Després consolidar el primer equip i intentar que se mantinga la categoria per consolidar un equip per la temporada que ve ja intentar pujar a preferent. Amb quasi tots els equips presentats, era el moment d'aparèixer els dos grups de juvenils. El primer d'ells, els actuals campions de tercera regional juvenil. I després, el juvenil B, amb Borja Morcillo. Els últims, l'equip amateur que competís a primera regional. Els xics de Fran Ballesteros tancaven la presentació amb la foto oficial de la temporada 2012-2013. Com a novetat, els capitans de tots els equips amb la bandera del club llegiren el manifest de compromís dels jugadors. Ens comprometem a defendre els colors i valors d'este club amb esportivitat i respectat en tot moment les regles de joc. El club tampoc volgué oblidar-se de les empreses col·laboradores i els obsequia amb un record del seu esforç desinteressat. La gran sorpresa del matí la va donar l'exjugador del València, Amadeo Carboni. El futbolista d'elit, durant moltes temporades, va mostrar el seu agraïment per ser un referent per a tots els xiquets que practiquen futbol. Sempre és un plaer estar en una festa tan important, representar aquí el deporte en una puebla així tan grande, perquè credo que sempre un riconoscimento che si agradece molto, te ripeto, che ti inviten per che tu sia una referenza per questi, ojalá fueran tutti campioni, ojalá. Però bueno, è molto importante sempre essere una referenza. Sebastià Tamarit i Mari Carmen Contellés tampoc faltaren a l'acte de presentació i donaren l'enhorabona al club per l'acte organitzat i que per primera vegada s'ha celebrat diumenge de matí. Jo crec que ha sigut una gran presentació. Jo crec que avui és un antes i un després de l'escola de l'Vallbonense i de l'Atlètic Vallbonense. Jo crec que ens feia falta
y no solamente enfocar el tema solo es a nivel esportivo, sino también a nivel humano y a nivel de enseñar también a los chiquets pues una responsabilidad, una educación, unos valores que en definitiva yo creo que es por lo que las administraciones pues apostem per l'esport i apostem i fiquem els diners de tots els ciutadans. Mari Carmen Contelles va destacar de manera especial la necessitat de formar els joves en els valors de l'esport per a completar la seva educació i va tindre paraules afectuoses cap a Amadeo Carboni per la seva presència. Aquí dando ejemplo a nuestros chavales y a nuestra gente.